Hola, què tal estan? Continuem una setmana més en el programa de l'entrevista. Avui ens anem fins a Oliva. Volem saber com ha canviat la ciutat en aquests quatre últims anys, en aquesta legislatura que li queda poc temps de vida. Volem parlar de tota aquesta evolució de la ciutat, sobretot en matèria d'infraestructures, així com en turisme, que ha despuntat molt en aquests últims anys. Ho fem de la mà de la seva vicealcaldessa, Ana Morell. Benvinguda. Bon dia. Molt... Bueno, vicealcaldessa d'Oliva, també titular de regidora de gent gran, d'educació, de contractació... Alguna, de patrimoni. De D'educació. Sí. alguna. Sí, moltes, sí. moltes qüestions en marxa són les que porta. Volia començar primer, com diem, este... fer un resum de lo que ha sigut estos últims quatre anys, de lo que és es esta legislatura que està a punt de finalitzar en Oliva. Un breu resum, perquè ara entrarem per matèria, per, per qüestions més detallades, però en general, com ha sigut estos, estos Bé, anys? Bé, començaré per fer la màxima conclusió, no? Per a mi ha sigut una legislatura positiva, positiva però molt complicada, hem viscut la pandèmia, hem superat una pandèmia, jo crec que això és el que el més important, però també és cert que hem pogut tirar projectes infraestructures endavant, en totes les administracions públiques hem negociat, hem treballat conjuntament eh, per a aconseguir aquestes infraestructures que, que tan necessàries que Oliva sempre ha sigut una ciutat aïllada i les necessitava. Aleshores, jo em basaria sobretot en, en les infraestructures, en el turisme, en el model econòmic, que ha sigut molt important començar a definir el que volem que la, nostra, la nostra ciutat siga, i el turisme és un punt molt important, però també treballar en la indústria. Jo soc partidària de portar activitat econòmica, portar indústria a la nostra ciutat. I jo diria Eixa i els espais eh, verds ha sigut també un dels eixos principals d'esta legislatura. Mm, anem a entrar en detalls. Dia vostè, infraestructures, eh, sí. Oliva sempre ha sigut aïllada. Sí. Hem evolucionat ahir, la ciutat ha evolucionat. Una de les més demandades, diríem, perquè algunes ja s'han cobert, és aquest accés sud que tindrà Oliva en breu, quan podrà ser una realitat i què va, què va suposar això per a la ciutat? Bé, jo crec que el punt d'inflexió va ser l'alliberament de la pesat. Jo crec que aquesta reivindicació que la ciutat d'Oliva sempre ha tingut en aquest alliberament ha sigut fonamental, però també una vegada es va produir l'alliberament vam estar treballant en aquesta execució, eliminar el punt negre, d'aquesta intersecció entre la Nacional 332 i la P7 i van crear aquesta rotonda no? conjuntament amb el Ministeri. Va ser una obra que es va executar en temps rècord. L'Ajuntament va adquirir els terrenys, es va comprar i es va cedir per a que el Ministeri executara aquesta rotonda. I l'enllaç sud. no tenia sentit si no s'alliberava la pesat, perquè aleshores el que fem, eh, si no hi haguera peatge una altra vegada, el que haguerem fet és obligar a la gent a anar a aquests peatges. I bueno, l'enllaç ho destarà ja el mes de setembre del 2023, d'enguany, ja serà una realitat, i per fi Oliva va tindre aquesta circunvalació tan necessària per a poder extraure ja definitivament els vehicles pesats de la nostra ciutat i començar a treballar ja en aquesta humanització de la Nacional 332 perquè aquesta Nacional sempre ha sacrificat la vida de tot ciutadà d'Oliva i jo crec que aquell que ha travessat la nostra ciutat sempre ens ha conegut per, per el gran problema que teníem o el temps que tardava en creuar la Nacional. I és fonamental eixa aquesta infraestructura, però també hem avançat molt en aquest enllaç entre Pego i Oliva, que també és un altre punt negre que tenim a les nostres carreteres, on han mort moltíssimes persones, però també hem avançat perquè van tindre moltes reunions en el Ministeri, la última farà quatre mesos que vaig estar amb l'alcalde de Pego, ja tenim el projecte definitiu aprovat i estem esperant ja la licitació de les obres que hi ha al Ministeri, i el seu director general i es va comprometre que abans d'eleccions trauríem la licitació, trauríem la licitació per eliminar aquest punt negre que tenim en el que és la, la Pelaora. Nosaltres el coneixem com l'enllaç de, de la, la, la Pelaora, però bueno, és la, la CB678. Molts accidents han llegut ahir. Va ser... Eh, el cercle, tancar aquest cercle que diem en infraestructures, perquè ja va suposar l'alliberament de l'AP7, sí. que molt de tràfic és que era d'Oliva i ara es culmina, serà l'alliberament de l'AP7, la rotonda, com dius, l'accés sud, ja es completarà. Allò que és imatge que, com dient sí. sempre, el que ha passat per Oliva li dona aquesta sensació de carretera, temps perdut, col·lapse de tràfic. Sí, efectivament, per això dic que la gent ens ha recordat per lo el temps que tardava en creuar-nos, però no hem deixat de treballar en aquesta legislatura. De fet, l'enllaç també, la millora no?, de la connexió entre Piles i Oliva per el poble comencen les obres en març finançades al 100% per la Diputació de València, i també ja estem treballant en aquesta legislatura la connexió Piles-Oliva per les platges. És important unir les platges. Ja tenim l'estudi de viabilitat que la, la Diputació ja ha redactat, estem últimament en la Conselleria el tipus de connexió, perquè ens estan demanant dos ponts, però la idea ja és que en guany la Diputació ha consignat també 60.000 euros per a la redacció del projecte i en aquest projecte Oliva començarà ja a fer l'expropiació dels terrenys per a la prolongació de l'avinguda dels Jauradors i per fi connectar les platges d'Oliva en les platges de Piles. I aquesta part l'hem avançat eh, en esta legislatura. Per això en infraestructures ha sigut fonamental el treball, coordinar-nos en la Diputació, coordinar-nos en la Conselleria i coordinar-nos en el Ministeri. I també la Unió de d'Oliva i, i la Font, també eixe Xevial, també es van fer les obres de millora per part de la Diputació. Aleshores, sí que hem millorat en temes d'infraestructures. Precisament, aquesta connexió de, en Piles, la setmana passada, i així en vostès d'una mm. reunió en la, di, en la Diputació de València, eh, Vostè és el seu company Miguel Monsonís. Sí el projecte és a banda de tot el que va suposar també hi ha que encaixar per evitar l'estiu no? és una sí, de les sí. lluites que, que també heu reivindicat a la Diputació Sí, nosaltres el primer que farem és reunir-nos per a veure de quina forma podíem coordinar a l'empresa Pavasal que és l'adjudicatària, és una empresa molt, molt sòlida, estem molt acostumats també en Oliva a treballar en Pavasal i confiem confiem en el seu bon fer, aleshores la qüestió és intentar coordinar els treballs en el mes de març comencen les obres i concentrar, avançar el màxim possible els primers mesos per a intentar a finals de juliol i agost poder lliurar en cas que siga un dels carrils per a que el trànsit pugui ser més fluid. Però hem d'estar preparats, eh? millorar també la connexió. Tenim l'antiga via, l'antic carrer, la secundària, entre Piles i Oliva, i si fa falta també hem de treballar per a que això vial també es pugui utilitzar per a minimitzar l'impacte en els mesos d'estiu. Estem treballant tot conjuntament per a, per arribar a una entesa i organitzar, planificar abans de les obres per a intentar que siga el trànsit molt més fluid en, el mes de, en els mesos d'estiu. Hmm. Conexions importants en infraestructures, en carreteres, es queda una pendent, la sembla reivindicada, aquesta connexió en tren, en este cas en tramvia, sí, que ja sí. ha dit el govern de la Generalitat, que va tirar on davant. Què espera que es cadi sí. Eixe tramvia que connecte Gandia, Oliva i després Denia? Sí, jo espero que ens doni la solució als problemes que estem tenim actualment. Oliva, com totes les ciutats, anem a un envelliment poblacional. No tenim cap tipus de transport públic perquè eh, un, el poder tindre una autobús que connectes, per exemple, en Gandia, eh, si vegades al dia, per a mi pràcticament això és com dir que no tens res. No pots anar a treballar a Gandia, és de Gandia no poden vindre, però parla igual en els sectors educatius. Nosaltres tenim el Conservatori Comarcal. És molt complicat arribar a la nostra ciutat, però també de la nostra ciutat és molt complicat així a les ciutats veïnes. Els estudiants, aleshores, per a mi el tramvia, i, i mira que ser una temerària, però ja en la campanya electoral anterior, en l'any 2010, nosaltres ja abogàvem per un tramvia perquè és molt amable, perquè pot coexistir perfectament en la nostra ciutat, perquè pot unir la part nord de la nostra ciutat amb la part sud, podem unir polígons industrials, podem unir les platges del sud, podem anar a l'hospital perquè el tren no ens dona la possibilitat d'anar a l'hospital de Gandia, l'hospital comarcal, i crec que sí que necessitem aquest transport amable, que coexistís perfectament, més econòmic que el tren, no renunciem al tren, però sí que considero que el tramvia, pot unir centres educatius, pot unir el conservatori i, de fet, el dia de demà podia connectar el poble d'Oliva en la platja d'Oliva. La platja d'Oliva també necessita de connexions i ens pot ajudar el tramvia. Jo estic molt il·lusionada. De fet, en la seva consellera, en Rebeca Torró, tenim molta relació i estem treballant conjuntament per a, per a que bueno, arribi aquest estudi de viabilitat, aquest estudi bàsic el més aviat possible i, sobretot, agarrar un poc també el compromís que té la Generalitat de treballar en les seues, en les ciutats i en els pobles. I jo crec que això sí que és important, crear vertebrar la nostra comarca en un sistema de transport com és el, com és el tramvia. Hmm, al final es tracta de generar economia i estudiants, mm. turisme, que tot donar facilitats perquè si som una comarca i no estem ben connectats, és difícil que els ciutadans puguen mm. fer-ús de tots aquests serveis, serveis públics. Perllament d'arribar en sí. aquest tramvia a l'Hospital Comarcal en qüestions d'infraestructures sanitàries també s'ha avançat sí. molt per fi a reivindicat centre de salut de Sant Francesc comença a avançar. Sí, comença perquè ara mateix està en, el procés de contratació de l'empresa que té que executar les obres. En principi ja estarem pràcticament acabant el termini i considerem que cap a finals del mes de març-abril podien començar ja les obres de construcció d'aquest centre de salut tan necessari i tan reivindicat que donarà solució al barri de Sant Francesc però també al sector 15, que és, un barri, és el barri més nou, que concentra una població molt gran de, de gent jove, de xiquets, perquè també el servei de pediatria en l'època Covid en el centre actual, l'auxiliar del barri de Sant Francesc es va sacrificar la pediatria perquè el, el, aquest centre auxiliar és molt xicotet, molt xicotet i necessitaven espais eh, per, a, per a atendre en funció de les condicions de, que estava demanant o exigint la Covid-19, aleshores es va sacrificar la pediatria, i bueno, anem a tindre un, un servei, un centre de salut, 2.000 metres quadrats, tindrà serveis de pediatria, tres serveis de pediatria, tindrà certs consultes, vamos, estem parlant de tot un centre de salut, al final dividirem el poble, un anirà al Jaume Roig, l'altre al nou centre de salut, i poden tindre unes infraestructures, vamos, en condicions que la gent d'Oliva es mereix aquestes infraestructures. Infraestructures del segle XXI, perquè també les <laughs> societat creix i necessita cada dia més atenció, per el que comentàvem també, també abans sí. de que envelleix i és necessària aixa la infraestructura sanitària que dona un bon servei. Sí, i una base SAMU, que la base SAMU també, per, per, molt que nosaltres hem ajudat al centre de salut Jaume Rocha a millorar la infraestructura no? que tenen la base SAMU, entenem que necessita una infraestructura com toca. I ja tindran aquesta infraestructura en el nou centre de salut, tindrem aparcament també molt necessari quan vas a consulta també necessites un lloc que siga fàcil l'accés i, i el sector 15 és una zona en expansió i crec que vamos, és el lloc idoni per a, per a fer aquest centre centre desitjat i per fi ja eh, abandonar el que serà el centre, el centre actual auxiliar però és cert que volem transformar un dels objectius és transformar ese centre actual per a que tinga ús en el barri de Sant Francesc. El barri de Sant Francesc continua necessitant serveis, és un barri antic, persones majors, i podia ser un lloc idoni per a, per a incorporar teràpies complementàries no? a adolències i, i a la gent gran també. I aleshores volem continuar que ese centre auxiliar puga tindre ús sobretot per a, per a teràpies complementàries i, i per a la gent gran que es quede donant un servei sanitari que necessiten i que no puga albergar en altre lloc, no? Sí, efectivament. Jo, si em preguntes, Anna, quin seria la teua idea? Doncs pues mira, a mi m'agradaria que es poguessin donar teràpies per a persones en Parkinson. A mi m'agradaria teràpies per a persones en càncer, que han passat el càncer, per a persones que, que tenen fibromiàlgia i no tenen aquestes teràpies complementàries que nosaltres estem oferint espais en un altre en edificis públics, però sí que podien concentrar per a que tinguin les associacions sanitàries espais per a oferir un servei a la ciutadania. Moltes vegades és servei d'acompanyament, servei psicològic i, te, i, i treball, com no, també físic, i aquest acompanyament considerem que és important. Aleshores, volem mantenir aquesta perspectiva sanitària, però, bueno, per altres coses que igual no es poden atendre en, en, en la conselleria o en la sanitat pública, però sí que nosaltres com a administració sí que volem ajudar a aquests col·lectius. Mm, seria una bona idea unir tots aquests serveis que els malalts necessiten. En aquest cas, ha anomenat vostè el Centre de Salut de Jaume Roig. Ahir també tenim millores sí. que en breu estaran finalitzades és eliminar totes aquestes barreres arquitectòniques i fer una, una zona més, més pacífica, més humanitzada. Sí, hem intentat. Això ha sigut un altre dels objectius. Per això hem invertit molt en espais i jardins, en els espais verds. I per què ho hem fet? Perquè una forma és eh, minimitzar, eliminar les barreres arquitectòniques. Per això, en l'Avinguda de València, que era un parc que teníem era com una plaça, però que estava en superfície, en altura, en una accessibilitat, en un foso, que els xiquets tenien que baixar tres metres per cavalls per a poder jugar. Eh, tot això s'ha eliminat i s'ha quedat totalment pla i hem invertit molt en parcs i jardins per a eliminar les barreres físiques. I un dels objectius també ha sigut el Jaume Roig, que ja farem una, un accés, eh, farà dos anys farem ja un accés eh, per a que les persones amb mobilitat reduïda poder accedir perfectament bé al centre de salut, però ara estem millorant tot l'entorn. Eliminar tots els escalons, totes les pendents i deixar-lo totalment pla per a que les persones amb mobilitat, vulnerables, inclús es pares en els seus fills que puguen anar perfectament i eliminar aquest embassament d'aigua perquè ahí teníem un poc problemes d'acumulació d'aigua pluvial i hem creat tota una xarxa nova de, de col·lectors de recollida d'aules pluvials i bueno, l'objectiu és ese, fer ciutats més amables i ciutats més humanes. Ha hmm. anomenat això de les obres en parcs i jardins, que s'ha fet molt. Vostè té les competències com a regidora de parcs i jardins. És important també fer aquestes grans infraestructures de les que parlàvem, carreteres, el centre de salut, però també xicotetes coses, com la que interessa la ciutadania, parlem de parcs i jardins, de zones verdes, del pum-trac, que, que també sí. va iniciar-se. Són, Són igual d'importants. Són igual d'importants. Invertir en espais per a les persones és invertir en qualitat de vida. I en ocasions que a vegades jo sé sí que he sentit, no? sobretot en la posició, és que vostès estan invertint en parcs i jardins. Què millor que invertir en els nostres fills? Què millor que invertir en llocs segurs, divertits, per a que ells tinguin opcions? Avui en dia necessitem crear espais per atraure els xiquets al carrer. Perquè si no fem això, els xiquets en què estan en sa casa, la majoria del temps en la tecnologia, que està molt bé perquè són xiquets tecnològics, però hem d'oferir espais per a ells. I la Covid ens ha ensenyat que important és estar al carrer, mm. a l'aire lliure, i què volem? La sociabilització es produeix en espais físics i en el carrer. No és com abans, quan jo era menuda, jugava en el carrer. Avui en dia mm. no pots jugar en el carrer, tens molt de trànsit, has que crear espais per a ells. Per això m'invertim molt en renovar els espais infantils, en crear nous espais infantils. També hem invertit en la creació d'espais biosaludables per a la gent gran, per a les persones adultes, perquè tampoc és perquè estar, eh, estar en una fase de gent gran, de jubilats, sinó que també les persones de la meva edat perfectament poden utilitzar l'equipament que s'ha creat saludable i per a la gent jove també crearem en la Santa Cecília crearem eh, la Calistània hem ampliat la Calistània eh, també hem Vista Hermosa hem creat Calistània i hem creat un espai per a xiquets en tots els barris hem intentat crear espais perquè tots els xiquets i xiquetes de tots els barris es mereixen tindre un parc per a jugar. Però hem actuat també en la gent jove, la calistània, i en la gent gran en els biosaludables. I també ara que està executant-se les obres d'aquest pam track de, al voltant de 2.500 metres quadrats, no només per als xiquets, perquè a mi m'encanta, no? que el millor que podem fer els que governem és crear espais Eh, saludables i el concepte saludable i l'esport és un dels objectius importants que estem treballant i des de fa molt de temps tenim escoles esportives des de fa molt de temps intentem inculcar als nostres fills i a les nostres filles l'esport. Les I el PAMTRAC és un lloc meravellós per a compartir no només xiquets de diverses edats, però els adults, els skaters perquè també han treballat molt en skates per a dissenyar el pump track. Gent interessada en Oliva i, i de fet, tenim un contacte continu de l'evolució de les obres i unes obres que també estan eh, supervisades per un ciclista, eh, per Sergio eh, mira, no, Mantecón, és el mm. seu nom cognom, i és un especialista que està supervisant les obres del pump track per a que estiga en totes les condicions, però siga divertit també per a ells. A mi em dóna pena de veure l'adolescència mm. en un passeig sentat i estem intentant crear puestos llocs per a que la gent adolescent es divertisca i tinga un lloc on poder reunir-se i on poder fer altres activitats que no siga el botelló, per exemple. Mm. És a dir, intentar crear coses també per a la gent jove. Sí, espais a l'aire lliure que, en definitiva, donen també molta, molta vida a les ciutats. Canvi d'àmbit, la setmana passada coneixíem una sentència, era ese temple ecumènic que fa molts anys que entre l'Ajuntament i l'Arquebisbat de València n'hi ha un litigi obert. Eh, un recurs de l'Arquebisbat de València dia que no havia de tornar aquests 2,3 milions per aquesta inversió realitzada. Què va passar ara? Com es planteja l'Ajuntament d'aquesta sí. nou sentència judicial per veure què va ser en el futur d'aquesta obra inacabada, bueno, quasi inacabada no, sí. perquè quasi no es va ni començar com aquell que diríem Sí, eh, en aquell moment és cert que eh, quan eh, ahir estava l'anterior alcalde i jo com a regidora de patrimoni vam estar valorant, arribava el temps de, de la prescripció de la, de la sentència. No? Aleshores, nosaltres demanàrem, en, base als, en defensa dels interessos de, de, del poble d'Oliva, que la sentència en aquell moment dia que els terrenys tenien que tornar-se en el seu estat original, Aleshores, considerem, i aquest any es consideràvem, que aquesta mole que n'hi ha d'infraestructura que n'hi ha soterrada allí sí que està generant un detriment a la parcel·la, perquè està condicionant l'ús d'aquesta parcel·la, una parcel·la que és dotacional, que en aquell moment es va cedir, però com l'arquebisbat no va tirar endavant el projecte, en el seu moment, el poble d'Oliva va demanar que tornara la parcel·la a formar part del patrimoni de la seua ciutat. Eh, aleshores, nosaltres just, eh, consideràvem que n'hi havia un detriment. És cert que la sentència diu... No, no complir les expectatives que volia l'Ajuntament d'Oliva perquè l'Ajuntament eh, tassava el, el valor en 2,3, 2,4 milions d'euros, però és cert que la sentència sí que condena a l'arquebisbat a mm, indemnitzar a l'Ajuntament d'Oliva en 3.000 euros, que és el que considera que n'hi ha aquest detriment de la parcel·la. Si l'Ajuntament no haguera eh, quantificat el detriment de la parcel·la a dia de avui, tindríem zero. L'arquivisbat donaria zero a l'Ajuntament d'Oliva i al poble d'Oliva per aquesta infraestructura que n'hi ha allà. Ara és cert que tenim aquesta setmana una reunió pendent en les advocades perquè n'hi ha que valorar si recorrim o no recorrim la sentència, però jo sí que vull deixar clar que si no haguérem tassat i no haguérem demanat aquest detriment, aquest perjudici, avui en dia tindríem zero. Ens haguérem quedat aquesta parcel·la, conforme està i no hagueren tingut cap tipus de compensació. És cert que a dia d'avui, en aquesta primera sentència, no hem complit les expectatives, però sí que n'hi ha una valoració en 300.000 euros que l'arquivisbat té que pagar a l'Ajuntament d'Oliva. 0 eh, i 300.000 mm. és millor 300.000 que zero. Però és cert que no és una sentència encara ferma, i hem de valorar si, si, si n'hi ha motiu per a poder presentar recurs o no n'hi ha motiu. Però a dia d'avui eh, estem en fase de valoració. No, no, dins de tot això, pues, el que diuen. No són els 2,3 milions, són 300.000, són un solar i 3.000 euros que, sí. com diríem, menys d'una pedra Sí, sí, i al final és cert que han passat molts anys des de la sentència i ningú havia reclamat a l'arquebisbat absolutament res, però personalment, jo que porto el patrimoni, no puc consentir no lluitar-ho. S'ha de lluitar. S'ha de lluitar. I si l'Ajuntament aconseguís indemnització al respecte, és sempre, sempre en favor del poble d'Oliva. I si són 300.000, ens quedem en el que la justícia ha dit, però són 300.000, no és res. Ara, si podem i n'hi ha motiu per a lluitar més, eh, vamos, que no quede no cap dubte que ho farem. Sí, Luitarem. al final són diners que van per a l'Ajuntament, són diners per a, per a la ciutat. Canvia d'àmbit totalment, per parlar de turisme, ha evolucionat sí, sí. molt Oliva en els últims anys, sobretot ha despuntat com aquest binomi que posa molt en valor esport-turisme, i la fita més important tindrà lloc també en guany, en una etapa de la volta Ciclista a d'Espanya. Sí, jo crec que és una de les coses, sempre li agrairé a, a Quino Calafat, al regidor de Turisme, perquè eh, una de les coses quan arribem al govern que ens plantegem és què volem que sigui la nostra ciutat. I, i el senyor Calafat, al front de, de Turisme, ha sabut definir el que volem, perquè al final és el model de ciutat que estem treballant. Estem treballant per l'esport, per infraestructures per als nostres xiquets, però també esportives, i i sobretot per conservar el medi ambient, el nostre entorn, per a posar-lo en valor. Oliva té una platja molt peculiar, Oliva no té grans edificis, Oliva té una protecció, té un cordó d'un i el que hem volgut és aprofitar el nostre entorn com a punt d'atracció turística. Hem treballat moltíssim aquestes relacions en les diverses administracions per a treballar aquest destí turístic, per a definir-lo, i, i l'hem aconseguit, perquè també en guany tenim aquesta fita, no? el dia 1 de setembre, de la final de meta, que serà Oliva, en aquesta sèptima etapa, que es produís Utiel, Oliva, a la nostra ciutat, però també ja tenim el Gran Fons Alberto Contador, que quan anem a fitur uh -huh. no sabeu l'expectativa que genera el Gran Fons. També el Winfold, el campionat, van tindre de l'any passat el, el, el campionat júnior no? internacional, mundial i, i a les nostres platges en el mes de juliol. I estem treballant eh, sobretot per a definir el model esportiu per a desestacionalitzar, però també tenim els cavalls tenim la MET, sí. que som coneguts internacionalment per aquest equipament i aquesta infraestructura que que tenim nosaltres en els campionats d'Hípica però sí que és cert que hem sabut definir, ara també el dia 29 d'abril tenim el Mister Gay Comunitat Valenciana perquè som una ciutat oberta perquè som una ciutat igualitària perquè estem treballant per primera vegada Oliva té aixa, també delegació aquesta regidoria que es diu Igualtat i Diversitat Aleshores, volem que Oliva siga igualitària, volem que Oliva siga diversa i, com no, portar esdeveniments. Tu quan portes un esdeveniment a la teua ciutat el que fas és posar en el punt de mira mediàtic la teua ciutat. És la major promoció que pots fer. Mm -hmm. Aleshores, sí que s'ha fet moltíssim el d'una Market. El d'una Market va ser un concepte aquest estiu que treballàrem en eixos food trucks. Eh, L'any anterior provàrem a veure què tal, si agradava aquest model. Va estar un mes, el mes d'agost, però va ser un èxit. Aleshores, en guany hem apostat per a dos mesos mm -hmm. de d'una Market perquè és la forma d'aconseguir atraure en un ambient molt, molt de platja, molt per a totes les edats, a les famílies, als joves, i vam aconseguir que la nostra joventut es quedara a la nostra ciutat i després unit als xiringuitos. És a dir, canviàvem un poc d'aire perquè el, el, el d'una màrquet és un espai familiar, un espai jove, un espai per als que ja no són tan jove, de música, de concert, d'estar de, de tots reunits i a les 12 tanca. Aleshores, no estem produint impacte negatiu sobre la zona residencial i a partir d'ahir unim en, el, en, els xiringuitos de la nostra ciutat. Però sí que canviar un poc el model i crear espais per a, per a la nostra joventut i, i tornar a dir, per als que no són tan Entendem. joves. Ha Has sabut sumar en aquest espai per a, per a totes les edats i fent compatible l'oci en, en, en conviure, en, conviure. En, descans, en el descans. Ha dit vostè, posar en valor el que té Oliva, si alguna cosa caracteritza les platges d'Oliva, són aquestes dunes, aquests quilòmetres de dunes que no tenen altres i que ara, en aquest projecte europeu de la passarela d'unar que troba que li fa molta il·lusió, és dels projectes que més il·lusió li fa, com, crec jo, sí, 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 sí. Es, es, posa, es posarà més encara en valor. Sí, perquè és un projecte singular, és el que el fa diferent i al final el que busques en la teua ciutat és desmarcar-te o traure algo que el fa diferent, el fa singular, i aquestes passarel·les que, que al final hem treballat molt en el secretario autonómico, pero también en el director general de turismo, en la consellería, para que pudiera... finançament de la Unió Europea i també vaig anar bastant de la satisfacció d'anar a Brussel·les a presentar el projecte als parlamentaris europarlamentaris però també en, en la part, no? En el comitè regional que hi ha allí i va ser un projecte que va generar una expectativa important. Europa també vol saber en què estem invertint i era important que Oliva estiguera allí explicant què volia fer. I és cert que Oliva eh, en ocasions no hem sabut valorar el cordó d'unar sempre hem vist que era negatiu no? perquè Oliva no ha tingut un model d'una eh, una explosió d'habitatge de, de de per oferir al turista no tenim una platja massificada i ara és el major tresor que pots tindre no tindre un massificat i fer compatible el model en l'entorn natural que tens. Unes dunes que recorda el Gloria va, va destruir el 60% de les dunes però després va incloure la innovació en la Posidònia vam posar els peus de les, de les dunes i van recuperar el cordó, el cordó també vam fer mobiliari en la Posidònia de les platges d'Oliva però també és cert que, que ja estem dissenyant, acabant de dissenyar el projecte d'eixa passarel·la d'un arc que unirà la part nord-sud, excepte el casc urbà, que evidentment no hi ha espai físic, però després també portem un projecte per a la peatonalització de Virgen del Mar i poder crear una connexió real per a unir eh, les platges del nord en el sud de la nostra ciutat. I després inclús podíem obrir la porta que altres poblacions sí. es sumen a aquesta passarel·la per a crear realment en el nostre litoral aquesta eh, connexió, no? que caminant, que en bicicleta pugues unir les platges. A més, tenim un territori valencià que és, és meravellós i i aquestes passarel·les a mi és un projecte que em fa moltíssima il·lusió, me'l crec, me'l crec, i jo crec que si hem sabut captar l'interès de, de Brussel·les, pues, com no anem a aconseguir captar l'interès dels turistes que aposten per un model molt compatible en l'entorn, en la naturalesa i en el medi ambient. perquè hi ha alguna més bonic que passejar a, a vora mar disfrutant de, del sí. paisatge. Ha dit la visita de a a Brussel·les, ha dit que s'ha treballat en aquest projecte en, en turisme, en la comunitat valenciana. Què important és eh, treballar, no només en aquest cas, sinó en tots, en infraestructures, anar sempre de la mà d'administracions superiors per a que puguen iniciar tots aquests projectes. Al final, en fons només municipals, tot això no es pot aconseguir. No, no es pot fer. De fet, eh, si hi ha hagut oportunitat de revisar el, el, el plenari d'investidura i quan es va conformar, que tots recordem que va ser un plenari molt, molt complicat perquè no es va definir el govern d'Oliva fins a l'últim moment, eh, la meva intervenció va ser molt clara. El Partit Socialista s'incorpora al govern perquè és fonamental, fonamental tindre reunions, tindre aquestes negociacions en la Diputació, en la Generalitat Valenciana, en el govern central, també en els diversos ministeris, i sumem a Europa. És fonamental. I si vas per lliure i si vols anar a soles, no vas aconseguir res. Res. I necessites contactes, reunions, invertir temps, aliances. I jo crec que és el que nosaltres, des del moment que va entrar el Partit Socialista, no hem deixat de reunir-nos en diverses conselleries, àrees de diputació i en el mateix Ministeri, de fet, personalment, per no posar a, a ningú més, en el mateix ministre, José Luis Avalos, de Transport en aquell moment, que es deia la, el Ministeri, per a poder treballar les diverses infraestructures. Sí que és important sí que n'hi ha que invertir. I és polítics, per molt que hem de tindre altura de mires per assentar-te, a parlar, a negociar i, sobretot, fer veure que la teua ciutat es necessita. Perquè quan tu fas, res resposta. I jo no puc eh, queixar, al contrari, només tinc paraules d'agraïment a totes les administracions perquè quan hem tocat les portes hem trobat eh, interlocució darrere, algú que ens ha escoltat i algú que ha treballat per a donar solució al poble d'Oliva. Ara que ha parlat de tot això em a peu a obrir ja pàgina més política, perquè estem a pocs mesos, ja sabem, mm. doncs, d'aquestes eleccions municipals. Vostè, com a secretària local del PSPB, ja fa unes setmanes que s'ha refrendat com a, sí. com a candidata, repetirà què li suposa aquesta confiança que li ha depositat el partit per a que de nou lideri el Partit Socialista? Sí, jo sempre dic que un líder no és ningú si no té un equip humà darrere i jo tinc de la meva agrupació de forma unànim recolzant, recolza el projecte, recolza els meus companys. Jo dic que Anna, Morell no és ningú sense el seu equip i sense el seu grup de regidors i, i, i el treball que jo sempre explique és la suma de la faena de Miguel Monsonís, de Quino Calafà, d'Anna Mena, de Maria Josep Llorenç, és la suma de tot tots els meus companys i tindre la confiança del teu partit fonamental, com de la família <laughs> si no t'acompanya la família és molt complicat, quan t'acompanya la, la família d'ideals és prioritària i, i sobretot jo sí que demane no? agraeix moltíssim la confiança i sobretot això és un agraïment dels meus companys, de, als meus regidors al meu equip, al meu grup socialista municipal perquè de veritat si la gent sapiera aleshores que li dediquen la voluntat, la il·lusió en la que fem les coses i cada vegada que aconseguim eh, un objectiu ens, eh, ho celebrem i cada vegada que no ho plorem, eh? que sí. també plorem. Hi ha coses bones sí, i males. Sí, perquè tenim ganes, ganes. I, i si no tens ganes, il·lusió en política i una idea clara de del que vols fer, no el claves en política Fes altres coses. Sí. Han nomenat els seus quatre companys del Partit Socialista. No sé si ja pensant de cara a a la pròxima legislatura, la confecció d'aixa llista, vostè ja sap en qui vol contar o en qui no vol contar o si algú li ha dit que no vol repetir o sí que vol continuar. No sé si ho té clar. Sí, eh, sí jo tinc clar que és el que volem. De fet, en la llista la fem tot el, tot l'equip junts perquè nosaltres aspirem a, a governar, aspirem a tindre l'alcaldia, perquè per a canviar i acabar de definir tots els projectes que hem iniciat que consideren que és important de l'alcaldia d'Oliva i sobretot corregir les coses que no s'han fet bé o les coses en les que des de l'Ajuntament d'Oliva no s'ha donat solució a la ciutadania. I hi ha coses que com a soci de govern no ho podem aconseguir no, no, o perquè no les gestionem eh, i, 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 i coseta que se mos queda ahí per a facilitar i agilitzar l'administració pública i que l'Ajuntament, realment, quan va un ciutadà a l'Ajuntament, reba una resposta i una solució, jo crec que és el gran problema que està tenint. Eh, I en ahir nosaltres sí que tenim clar què és el que volem fer. I per això sempre dic que aquestes coses no les podem corregir eh, siguen socis de govern, però sí que les podem donar solució tenint l'alcaldia. I si no, pues, continuarem lluitant, però hi ha coses que no depèn directament de nosaltres. I la llista la fem l'equip de regidors que estem actualment, estem formant, continue eh, continua algú, o continua, però entre tots estem formant aquest equip de persones que vull que acompanyem, que acabe de transformar, el creure és el model que portem i transformar la nostra ciutat. I sobretot jo demano una cosa, que siguin professionals. Que el dia, des del minut 1, que entrem a governar en l'Ajuntament d'Oliva, siguen capaços, tinguen clar com s'han de fer les coses, siguen professionals, perquè és una de les coses, jo crec, que ha faltat políticament professionalitat professionalitat i és una cosa que formació capacitat de treball capacitat de decisió i jo exigiria això als meus regidors m'ho exigiria a mi mateixa i la llista del grup socialista anirà en aquests aspectes persones, sobretot treballadores en espirit democràtic en il·lusió però en capacitat de treball dia mm. que algunes coses no es poden aconseguir com a soci de govern mm. això és perquè vostè aspira a tindre una majoria absoluta <laughs> Eh, no, no aspiro a tindre una majoria absoluta. Hem de ser realistes, estem en una situació actualment en el que hem d'arribar a enteses, hem d'arribar a acords, però quan eh, n'hi ha decisions... Eh, jo sempre dic que l'alcaldia està per damunt de, de cada un de, de regidors que formen part i l'alcaldia el dona el poder, el poder decidir, fi, decidir finalment quan has de prendre una decisió. I jo crec que ahir està la clau si volem donar solució a la situació urbanística de les llicències, eh, s'ha de tindre també en algun moment que, encara que vaig a dir-ho, pegar una punyada amb la taula i donar mm. solucions. I com a soci de govern és, no la pots fer perquè una no gestiones necessàries. àrees. I sí que és important pegar una punyada amb la taula i posar ordre i quan poses ordre i modificar els procediments burocràtics. En Oliva la burocràcia el i hi i n'hi ha procediments que s'han de simplificar. La llei ja el permet simplificar les coses. No pot ser que un ciutadà es trobi sempre en un no en la dificultat i no saps en qui parlar per esclarir les coses. I jo crec que ja ha passat massa temps i s'ha de posar ordre. Ai. I és una de les coses que jo crec que l'alcaldia ha de fer, posar ordre. En aquest cas entenc que, com ha dit vostè, va ser el, el plenari d'investidura va ser complicat perquè no es va decidir el govern fins a l'últim moment. En aquest cas el Partit Socialista té cinc regidors, compromís el seu soci de govern en té sis. Si les circumstàncies es pogueren repetir o en xifres similars, en aquest cas, donat que la situació ja és distinta, sí que demanarien almenys l'alcaldia o, o un torn per a cadascú. Mm, i mira, eh, eh jo sempre di que l'alcaldia no era prioritària per a mi i he canviat d'opinió. En quin sentit? En que hi ha coses que no les puc canviar si no tens l'alcaldia. I ara és cert que en, jo vaig respectar la majoria i vaig respectar en aquell moment que David González tinguera l'alcaldia a quatre anys, ho vaig respectar, considerava que era més important treballar per Oliva, iniciar projectes que jo considerava o el Mugro considerava que eren fonamentals per a la nostra ciutat, però ara que ja els hem iniciat, que els hem treballat, que els hem aconseguit, Eh, és cert que jo tampoc esperava que el senyor González se n'anara eh, a, a dos anys, i pràcticament faltava dos anys, dos anys sí. per acabar la legislatura, no esperava que ell eh, se n'anara a un càrrec en València. És cert que era complicat perquè la seva substitució en ningú moment estava planificada i es va pillar un poc a compromís eh, que no tenia definir la seva substitució en alguna persona o igual que portara un més bagatge o que portara més experiència, però és cert que en una època pandèmica el PSOE no anava a donar batalla per això, no, no, no anàvem a qüestionar-ho, anàvem a continuar treballant com a soci de govern sense cap tipus de problema. Ara, valorant, eh, considero que ha faltat, ha faltat, ha faltat decisió en l'alcaldia, ha faltat molta decisió i vull fer vos vull ser honesta en això i no vull deixar enrere ni tancar els ulls en que les coses en el govern tampoc són perfectes. Hem treballat molt, en la majoria de coses, compromís i SOE, coincidim, coincidim en els esperits, en la protecció mediambiental, coincidim en el valor de l'educació, coincidim en el valor als espais verds, coincidim en el valor de l'agricultura, coincidim moltíssim en moltes coses però és cert que jo sí que considero que es podia haver millorat urbanisme, que és una gran assignatura en les llicències que estem provocant molts problemes en activitats econòmiques, molts problemes en la ciutadania i en un sector que actualment necessita agilitat administrativa per a treballar. I en la part d'això jo crec que ha fallat. Ha fallat. I, i bé, sempre un vol fer les coses millor sí, i, jo considero que ahí hi... el sobre té molt que aportar, hi. molt que aportar. Bueno, queden queden sí. tres, eh, poc més de tres mesos per a per sí. aquest dia clau de les eleccions. Com veu aquesta carrera política? Vostè ja està confirmada com a candidata, mm. Compromís va confirmar setmana passada a Iolanda Balaguer també com a candidata, el PP ha pegat un gir en aquest canvi que tenien sí. molt pendent des de fa anys, serà Germán Salazar, altres partits encara no s'han definit. De moment, com veu aquesta carrera electoral? Bé, jo sempre dic que, si em preguntes, Anna, tu com vas a fer el teu partit? Jo treballar, fins a l'últim moment. Treballar. No vaig a perdre energies ni temps, no m'agraden les discussions, no m'agrada debatir però no m'agrada la discussió estèril. El debat sempre m'ha agradat, explicar sempre m'ha agradat, eh, però no vull que entrar. Per a mi és cert, n'hi ha una certa rivalitat política, però no som, no som enemics en ningú moment. Eh, per exemple, jo he parlat amb el senyor Germán Salazar i, i, i li he donat la benvinguda al món de la política i, i, li he demanat un poc que les formes no siguin les que hem tingut... Eh, aquesta legislatura en el Partit Popular, relaxar l'ambient polític, no pot estar tot, tot, tan crispat, no pot ser que no puguem parlar, no pot ser que no ens puguem sentar a pensar en un projecte en comú. No és possible. No pot ser que en l'època Covid hem tingut una oposició que no ha sumat, que no s'ha ferit, que no ha ajudat, al contrari, si hi ha hagut un fallo, si hi ha hagut un error. Eh, ha anat ahir a posar el dit en la llaga, a crear desconfiança en la teua, en la teua ciutat, en la societat, en època Covid jo això considero que mai ho haguerà fet. Mai ho fet. I ha de relaxar-se el nivell. Aleshores, li he donat la benvinguda al senyor Germán Salazar. Crec que és important l'arribada de noves persones, de crear noves sinergies i il·lusions. M'alegre, m'alegre de que hi hagi un canvi. Ha sigut molt complicat treballar en el candidat anterior del Partit Popular. Molt complicat. Aleshores, també, eh, doncs, bueno, hi ha expectatives de que puguen sumar puguen sumar. Puguen sumar per oliva, eh? no sumar per, a, per acords o per a pactes, que jo crec que no simplement és arribar a un govern i, i sumar tots per a govern, és que cada decisió que diàriament planteges o proposes pugues sumar a tots. Jo crec que això és important. Mm. I, bueno, de la senyora Balaguer, jo esperava ja que la ratificaren perquè no, no haguera pensat en una altra cosa que no fos això, i, I bé, de moment no n'hi ha més... Ni els altres no, <laughs> no han confirmat. Ha eh? Ningú més que s'hagi posicionat, però si em preguntes, jo sempre m'assentaré, parlaré, sense exclusió, i quan més compartim la nostra visió de ciutat, què volem, el nostre projecte de què volem per a l'IVA, més fàcil van a ser les relacions i, i arribar a acords. I, i a mi m'agradaria sentar me en una taula i estar tots ara això possiblement siga, <laughs> siga molt complicat, molt difícil, però almenys si no és possible que siga perquè el que no està d'acord tinga un argument per el que no sumar-se. N'hi haga realment unes raons per a dir, mira, no, senyora More, jo això no vull per això, per això i per això. Em pareixerà bé o compartiré o no, però el que no pot ser que quan vas a plantejar alguna cosa, la resposta siga l'insult és que això és inadmissible, hem de donar un poc d'exemple, hem de tindre un poc d'altura de mires, no pot ser que vagis a Fitur, les poblacions vagin tots units, Gandia van tots, govern, oposició, tots els partits polítics. I el que reba Oliva de la seva posició és que, quin despilfarro, han anat moltíssima gent, hem anat sis, sis, però tindrien que anar tots a defensar la teua ciutat. Estes coses n'hi ha que tindre un poc més de, de, de preparació, de preparació i de posar oliva per damunt de les sigles polítiques. I, i és el que jo vaig exigir. Professionals, eh, capacitat de treball i per a sumar-se en un govern vaig exigir això. Mm -hmm. Vaig exigir això. Professionalitat. Doncs pues professionalitat i, en definitiva, que tot sume per el bé de la ciutadania d'oliva. Efectivament. Com dic, a Anna Morell, a tots els companys polítics que passen per esta taula de l'entrevista, la ciutadania té la decisió en les seues mans, després d'esta valoració d'aquests anys, tindrà aquest poder de decidir qui governa a Oliva, des d'ací, com tots, sort, i esperem parlar molt de temps de totes aquestes infraestructures que queden pendent i durant molts mesos també. Gràcies. Moltíssimes gràcies, i ho has dit molt bé, al final és la ciutadania, i això és el meravellós de la democràcia, que la ciutadania al final acaba decidint què vol, quin model vol, quines propostes vol i a quines persones vol. I jo crec que això és l'enveja i és el que molts països que no tenen aquestes democràcies demanen. I és el millor. I el que tenim que fer els polítics és analitzar, reflexionar i quan no has guanyat, assumir. I si la, la confiança te l'han donat, treballa cada dia per aconseguir millorar les coses uh -huh. perquè t'han donat una oportunitat. Però bé, anirem en el treball fet i, i, i sobretot en en un bagatge, en un treball, i jo crec que és el que la gent ha de valorar. Si confia en tu, si continua apostant per el teu projecte, per el teu model, i és el que jo vaig a demanar a la ciutadania, però en educació, en respecte, és la confiança per a continuar que aquests projectes que hem iniciat puguen veure's finalitzats en la nostra ciutat. Pues, así és, estar en fendes de tota l'actualitat de Oliva. Bis de Oliva, Ana Morell, moltes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès els espero, com sempre la pròxima setmana amb més protagonistes.